Falta gent era l'esperable, no? Aquestes hores són hores que segurament hi ha hagut molta gent al dematí, hi ha hagut molta gent que s'ha llevat molt d'hora, hi ha hagut molta animació al dematí, la gent pot ser que hagi retirat una mica a anar a dinar, han votat, ha votat molta gent, ja m'he anat a dinar, esperant, suposo, aquestes les properes hores. Gent, com veieu, no és que em falti, seria, això seria molta gent, el que passa que les circumstàncies ens fan pensar, ens fan patir, que sempre veiem que som pocs i que voldríem ser més. Sabem del cert, perquè hi corren molts bulos o com es, que estan actuant al Vallès. El Vallès està absolutament tranquil. Estic en contacte constant amb els alcaldes de la comarca. No hi ha hagut cap incidència. Sí que és cert que sembla ser que a Canyamàs o a Dosrius hi pot haver hagut alguna cosa, però que estiguin venint cap aquí no en tenim cap constància. I bueno, si fóssim els primers seria una llàstima. Si venim a darrere d'algun altre ho sabrem abans d'hora, vull dir que tranquils. La situació seria quedar-nos molt a prop de l'Ajuntament per evitar que hi hagi una usurpació de les pròpies urnes i fer molta... De fet, els Mossos, que com veieu estan aquí al darrere, estan fent guàrdia i saben, ells han comunicat que si això es quedés buit, ells també tindrien l'obligació d'entrar a requisar. Però ells no ho fan perquè consideren que ha de ser la força que han d'emprar hauria de ser proporcional, havent-hi tanta gent. No seria proporcional la força que haurien d'esmerçar per endur-se les urnes i, per tant, no entraran. I això ho estan comunicant periòdicament al seu cap. Per tant, està molt bé que hi siguin els Mossos i que aquí hi hagi molta gent perquè no es pugui entrar. La recomanació és molta gent durant aquestes properes hores.